Olá, bonas. He gravat un vídeo super xulo explicant si em feia mal o portacat, si no feia, quin eren els meus secrets. I m'he adonat que no havia explicat què és el portacat, donant per suposat que tothom ho sap el que és. I resulta que qui no està en aquest mundillo, el càncer, afortunadament no sabeu el que és. Doncs mira, us explico, és això d'aquí que m'han posat avui. Això és un dispositiu. Sembla de plàstic, no sé ben bé quin material és, com una coseta així, més o menys. Te tenen que incrustar la pell, o sigui, te tenen que posar mitjançant un procediment quirúrgic. Per tant, he hagut d'entrar a quiròfan aquest matí, et fan un tallet, t'obren la pell, ho fiquen per dins o ho tanquen, i a partir d'aquí sempre rebré els medicaments de la quimio per aquí. És com una via que està connectada amb les meves venes i llavors no hauré de matxacar els braços, com ara que els tinc tot ple de foradets, i no hauran d'estar buscant quina és la vena bona i i serveix per entrada i sortida. És a dir, cada setmana hauré de fer uns anàlisis de sang per saber si estic bé i ok, i puc, no de defenses i tal, per continuar la quimio. Doncs es pot fer per aquesta via i també puc rebre els medicaments per aquí. Digueu això, no? Doncs que és un dispositiu que se'n va dins de la pell, es veu que farà una mica de voltet i quan ho tregui tindré una mica una cicatriu, però ja no em ve d'aquí perquè tinc moltes altres i tots són recordatoris d'aquest procés. I llavors pots dur per 5 anys, però la majoria de persones els hi fa molta il·lusió treure quan s'acaba el procés. És com dir, ja està, ja estic curada, i és un abans i un després. Jo també crec que faré el mateix. Demà no puc dutxar-me, he de vigilar això, però és esperar un dia, després ja puc dutxar, rentar bé i treure i només ficar betadine uns dies i ja està. Vull dir que és un gran avanç, això evita que agafis infeccions i no sé, és una bona idea, o sigui, és un gran avanç. I res, us deixo, que estic molt cansada, una abraçada gegant, petons, bona nit.